Europa. Com esteu? Benvinguts a una nova edició d'Europat. Si mirem un mapa de la Unió Europea és relativament fàcil veure quins són els seus extrems. En el nord, l'extrem es troba a Finlàndia, mentre que si mirem a l'oest, en direcció als Estats Units, aquest el trobaríem a Portugal i en direcció contrària, mirant cap a l'est, ens hauríem d'anar fins a Xipre. Però a l'hora de mirar quin és l'extrem que hi ha més al sud de la Unió Europea, ni tan sols amb un mapa ho tenim tan fàcil. La pregunta que plantegem avui a Europa vol descobrir quin és el punt més allunyat cap al sud de la Unió Europea. Això sí, sense tenir en compte els territoris d'ultramar, com són, per exemple, les Canàries o la Guaiana francesa. Ens limitarem a l'àrea geogràfica del continent europeu. Formulem-la correctament. Quin és l'extrem més sud de la Unió Europea? Com sempre tenim 4 possibilitats, entre les quals s'amaga la resposta correcta. La primera és l'illa de Xipre, malgrat ser també on es troba el punt més a l'est de la Unió Europea. La segona, el punt més meridional de la Unió, es troba a Punta de Tarifa, a l'estat espanyol, tal com el seu nom de punta indica. La tercera, cap de les anteriors, es troba a l'illa de Creta, la més gran de les illes gregues. I l'última, la quarta resposta, ens diu sí, es troba en una illa, però aquesta és Malta, situada al sud d'Itàlia. Ja sabem les possibilitats. Una d'elles és la resposta correcta a la pregunta del dia. Mica en mica les anirem comentant cadascuna al llarg del programa per al final desvetllar el misteri. Comencem! Les tarifes de roaming tornaran a baixar a la Unió Europea. Recordem que les trucades de roaming o en itinerància són aquelles que fem amb el nostre telèfon mòbil quan ens trobem en un altre estat diferent al nostre de la Unió Europea o al revés. Les que rebem en el nostre telèfon mòbil estan fora del nostre país d'origen. Doncs bé, posem xifres a aquestes rebaixes. L'estiu de 2007, fer una trucada en itinerància va passar a costar, com a molt, 49 cèntims per minut. Després, l'estiu de 2008, la xifra es va reduir més, fins als 46 cèntims per minut. I a partir d'aquest estiu de 2009 passarà a costar com a molt 43 cèntims per minut. I la Unió Europea té la intenció que la rebaixa continuï. A partir de l'estiu de l'any vinent de 2010, el cost per trucar en itinerància serà, com a molt, de 40 cèntims per minut. I rebre trucades també serà més barat. Si 2007 era el cost de rebre una trucada en itinerància de 24 cèntims per minut, a partir de l'estiu de 2010 passarà a ser, com a molt, de 16 cèntims per minut. I no parlem només de trucades, perquè el preu dels SMS itinerants també es reduirà. La intenció és que a partir, altre cop, de l'estiu de 2010, el preu per enviar un missatge a un mòbil d'un altre estat membre passi a costar com a molt 11 cèntims per missatge. La rebaixa és considerable si tenim en compte que en l'actualitat la mitjana està en 29 cèntims, gairebé el triple. I què passa, per exemple, amb les bústies de veu? Em cobren la trucada si salta? La resposta és no. Altre cop, a partir de l'estiu de 2010, les bústies de veu han de ser gratuïtes. I no ens oblidem de l'últim dels serveis dels mòbils, internet. En aquí, Parlament Europeu i Comissió Europea també s'han posat d'acord per establir un cost màxim per megabyte descarregat. Serà entre €1 i mig euro per megabyte. Passem ara a una notícia de dimensions especials. 4 alumnes de l'IES La Bisbal, a la província de Girona, han aconseguit llançar amb èxit un globus meteorològic unit a una sonda amb la qual no només han recopilat dades, sinó que han aconseguit fer fotografies tan increïbles de l'estratosfera com aquesta. La proesa és tan enorme que el seu èxit ha estat recollit per mitjans de comunicació digitals de tot el planeta. Ha estat la segona notícia més llegida en el Daily Telegraph, en la seva edició digital, i també ha estat portada en Slashdot, una publicació digital, evidentment, d'internet, que cada dia rep més d'1 milió de visites només en ciència i tecnologia. Només amb una càmera de menys de 100 euros, un globus ple d'heli i un professor compromès amb ells, els 4 estudiants de batxillerat han aconseguit fer la competència a la mateixa NASA. Bé, 4 estudiants que en l'actualitat ja estan cursant carreres universitàries, òbviament enginyeries. Si els voleu conèixer a ells i al seu projecte, ho podeu fer a l'adreça electrònica que apareix aquí dalt en pantalla. Allà hi trobareu els passos del projecte de principi a final, així com l'enllaç a les fotografies capturades per la seva sonda. Feu-ho, no us en penedireu.
D'aquí poc veurem arreu els cartells i els anuncis de la campanya institucional del Parlament Europeu perquè els ciutadans vagin a votar a les properes eleccions europees, que en el nostre estat es celebren el 7 de juny. En aquesta campanya també hi ha cartells en català, malgrat que en aquesta institució comunitària, el Parlament Europeu, no es pot intervenir en la nostra llengua. Es calcula que el cost de la campanya institucional ha estat més o menys d'uns 5 cèntims per cada ciutadà europeu. Ja ho anirem veient. El que nosaltres veurem a continuació, però, no és el resultat, sinó com s'ha fet tot plegat. Un making of. Ho diem sempre, viatjar per Europa és fàcil si saps on buscar les ofertes. Les millors les trobaràs a la pàgina web de Ryanair, www.ryanair.com. Des dels aeroports de Girona i Reus, Ryanair t'ofereix la possibilitat de visitar desenes de ciutats europees. És molt fàcil i les tarifes molt baixes. I ara donem a conèixer el guanyador del viatge a l'Alguer, que és la Marta de Barcelona. Felicitats! Si tu també vols viatjar a l'Alguer o a qualsevol altre dels múltiples destins, consulta les condicions i els preus a la pàgina web de Ryanair, www.ryanair.com. Europa t'està esperant. Anem a comentar la primera possible resposta a la pregunta del dia. Fem memòria. Quin és l'extrem sud de la Unió Europea? La primera de 4 diu que la solució és Xipre. En aquest estat sabem segur que es troba a l'extrem més oriental de la Unió Europea, però això no descarta que també contingui l'extrem més meridional. Si és així, podem apuntar millor i afirmar, si aquesta és la resposta correcta, que l'extrem més al sud de la Unió Europea es troba a la ciutat de Limassol. Es tracta de la segona ciutat més important del país, famosa pel seu carnaval i per la seva festa del vi, durant la qual els ciutadans poden degustar de manera gratuïta els vins del país. Deixem de moment aquí els comentaris perquè abans toca connectar per saber quins han estat els titulars europeus més destacats de la premsa del nostre país. Per això donem pas al nostre company dels serveis informatius, en Pep Montaner. Com estàs, Pep? Tens tota la nostra atenció. Quina notícia tenim avui de capçalera? Bona espera, doncs encetem aquest repàs de les notícies d'àmbit europeu fent referència a una notícia del diari El Punt. Aquest diari ens ha explicat aquesta setmana que el Parlament Europeu avala finalment la inversió lingüística de la Generalitat. Malgrat els intents del PP de traslladar a Europa la seva ofensiva lingüística, el Parlament Europeu ha aprovat una resolució que avala la política d'immersió de Catalunya